Per què tremblem quan tenim por? El nostre cervell està programat des de fa cents de milions d'anys per emetre una sèrie de respostes que ens permeten facilitar la nostra supervivència. Està preparat, primer de tot, per detectar amenaces, estímuls, coses que podrien suposar que nosaltres deixem d'existir, que nosaltres ens morim, que això és el més bàsic de tot, i està preparat no només per detectar-ho, sinó també per coordinar una sèrie de respostes fisiològiques, però també conductuals, del nostre cos, que ens ajudaran, ens prepararan el cos per actuar davant d'aquesta amenaça. O sigui, i aquestes respostes les tenim pràcticament molt similars o les més bàsiques tots els vertebrats, és a dir, no només nosaltres, sinó també fins i tot els amfibis, o sigui, les granotes, els peixos, tots els vertebrats que hi ha a la Terra. Val? I aleshores això, com es diu, que molt probablement vingui de fa molts i molts anys, no? Que ho hem heredat. No? Aleshores, aquestes respostes estereotipades que ens permeten preparar el cos per enfrontar-nos o fugir d'aquesta amenaça, val? Són molt difícils de controlar i són molt similars això en tots els animals. I això està controlat per uns circuits neurals o hormonals, val? Sobretot des de l'amígdala i des de l'hipotàlam, que el que fan és això, preparar-nos, per exemple, són els responsables de que el nostre cor s'acceleri quan nosaltres veiem alguna cosa, percebem alguna cosa que ens fa por, quan tenim por, el nostre cor s'accelera, puja la pressió sanguínia, ens suen les mans, les plantes de les mans, les plantes dels peus, se'ns dilaten les pupil·les, la respiració és més ràpida. Tot això el que està fent és preparar el cos per això, afrontar-nos al perill o sortir corrents. Vale? Això seria el més bàsic. Una part d'aquestes respostes fisiològiques que no he dit encara és preparar, tot això va encaminat a preparar el múscul per poder sortir corrents o poder fer una sèrie de conductes que ens ajudaran a sobreviure. Val? I aleshores, el múscul es posa tens. Aleshores, què passa amb aquesta tensió? Moltes vegades a nosaltres, en els nostres ancestres, els havia servir molt, vale? Perquè estàvem enmig del bosc i ens venia una amenaça, doncs podíem sortir corrents. Vale? Avui en dia, més o menys, podem pensar en situacions en les que haguem de sortir corrents o haguem d'atacar el nostre agressor, però la majoria de vegades ens posem amb els músculs tensos en situacions que no hem de córrer, no? Hi ha molta energia, molta tensió muscular que no va enlloc. Vale? Imagineu-vos que heu de fer pues, això, una xerrada, una presentació davant de tota la vostra classe, no? Aquí no hi ha depredador que t'hagi de perseguir. Per tant, aquesta tensió muscular passarà igual, és inevitable, val? I no es pot mantenir durant molta estona. I això normalment es tradueix en aquestes petites pues, convulsions o aquesta tremolor. Vale? I la tremolor no és més que aquesta part, és una part més d'aquesta sèrie de conductes estereotipades que tenim per defensar-nos d'una potencial amenaça i que venen dels nostres ancestres i que tenim en comú amb tots els vertebrats, pràcticament, cadascú a la seva manera.